Els veïns del nucli de Font-rubí a Camprodon s'han trobat en dificultats durant aquests últims dies a causa de la nevada del passat cap de setmana. Es queixen de la manca de previsió per part de l'Ajuntament a l'hora de retirar la neu, que en alguns casos ha deixat els habitants aïllats. Per exemple, amb una empresa privada s'ha netejat el carrer per part d'ella, però el resto de Font-rubí s'ha fet una neteja d'urgència mal feta, perquè la neu acumulada l'han deixat davant de gratjos de gent que havia de sortir i després no han pogut sortir, gent gran que han estat 2 o 3 dies sense poder sortir de casa perquè, vull dir, el carrer estava completament ple de neu, o quan han tret la neu, que va ser, per exemple, aquest dematí, doncs, o ahir a la nit, i a zones que ha quedat completament gelat, no han tirat sal, i esclar, el problema és que després els cotxes patinen. Vull dir que s'ha fet la neteja mal feta. Els veïns reclamen a l'Ajuntament que en futures ocasions augmenti la previsió per garantir la neteja de neu a Font-rubí. Des del consistori recalquen que des del dilluns s'ha engegat un operatiu amb tots els seus recursos, amb una primera fase destinada a netejar les vies d'accés perquè ningú es quedi aïllat, i una segona part centrada en retirar la neu acumulada. Evidentment, de preferència, tot el que és geriàtric, el CAP, l'escola, la llar d'infants, tots aquests llocs sensibles, evidentment, és el primer objectiu. I a partir d'aquí, mica en mica, seguirem fet tot aquest procés. Aquest dispositiu jo crec que s'allargarà una mica més, perquè tenim molta neu acumulada, però bé, mica en mica ho anirem aconseguint. L'Ajuntament també va publicar un banner informatiu alertant del perill del glaç i aconsellant que els veïns netegin de neu, en la mesura del que puguin, la part de davant dels seus portals i garatges.